Em dic Miquel Molís, tinc 28 anys ara i fa cosa d'un any i mig vaig estar 3 mesos a França, a Montauban, al Midi Pirineu, a 5 hores d'aquí en cotxe. Aquesta feina em va sortir una mica arran d'un contacte familiar que teníem i vaig tenir l'oportunitat de poder anar a treballar 3 mesos a França recollint fruita. Una mica es va donar el cas que aquí no tenia feina, que portava uns mesos a l'atur i també de tant en tant saltava de ETT a ETT fent treballs d'un dia o d'una setmana. Llavors, abans que no fer res, vaig pensar que seria una bona oportunitat per anar a França, viure un temps allà i a provar una experiència nova. Hi havia aquesta amiga de la meva mare, que sabia la meva situació laboral, i va dir que miraria de trobar-me alguna cosa a França, tampoc sense prometre'n res. I de fet, abans d'anar a treballar em va trucar 10 dies abans i em va dir: d'aquí 12 dies comences a treballar, compra't un cotxe, si no en tens, i vine a casa que ja tens un lloc, que ja tens un treball per fer. No m'imaginava com seria ni per l'espai ni pel lloc, no hi havia estat mai, però bueno, Camp de Pomes pot ser bastant semblant arreu, no? Vull dir, vaig tenir sort de treballar en una empresa petita on hi havia el patrón, bueno, el jefe, un treballador, que era com un encarregat, i eren 2 o 3 més a l'època de collita. Llavors era una cosa molt petita, molt familiar, i m'hi sentia molt a gust, la veritat que sí. La jornada era una jornada de 8 hores, horari partit. Començava a les 8 del matí i acabava a les 2 del migdia, després feia de 4 a 6. I llavors allà, en lloc de cobrar per mes, es cobra per setmana. El primer cop que em van donar la fulla del salari vaig veure 350 euros i pensava que seria el que cobraria al mes, però vaig veure que era una setmana, per 4 dies. Llavors són uns 1.400 euros al mes, potser per un treball temporal, però bueno, està una mica més elevat que el que és aquí al nostre territori. Vivia a casa d'aquesta família, a casa d'aquests amics, no tenia cap despesa, vull dir que el que vaig estalviar ho vaig poder guardar, de fet encara ho tinc allà en un banc francès, vés a saber a quina hora hauré d'anar a buscar. I bueno, no, en aquest cas va ser tot gratuït, vull dir, no tenia cap despesa. Potser aniria una mica més lluny, perquè de fet era còmode, al mateix moment tenia a casa 5 hores en cotxe, però potser l'ambient francòfon està bé, però val la pena canviar. El tema del francès en general és un idioma molt semblant al català, té moltes similituds. També l'havia estudiat quan era petit, tot i que la veritat no me n'en recordava gaire. I el fet potser de viure amb uns amics i això doncs em donava una mica més de confiança al principi. Però per l'idioma mai ha sigut un impediment per viatjar. Quan et trobes en necessitat al lloc, l'aprens o l'aprens, només tens una opció. No puc dir que no repetiria anar a casa d'algú que conec, perquè sempre és una ajuda tant a nivell econòmic com de tranquil·litat, no? Però potser també t'ajuda una mica més a espavilar-te, que de fet amb alguns viatges o amb algun altre projecte en què he estat, doncs et trobes en situacions que en algun moment donat no les tens totes, però un cop passades també agraeixes haver-ho pogut viure, diguéssim. L'únic tràmit que vaig haver de tenir perquè em fessin el contracte a França va ser demanar una partida de naixement al jutjat. Suposo que era una prova de que jo era resident aquí i de que hi havia alguna garantia que després de la feina tornés, no? Com una espècie de visat, m'imagino. I tota la resta va ser enviar-ho i ja va estar. La meva recomanació d'algú que vol marxar fora és que no es quedi aquí, que marxi, que el pitjor que pot passar és que acabi tornant, que és on estaria si no hagués marxat, no? El tema de l'idioma, un mínim s'ha de saber, o almenys no has de tenir por a poder fer una bestiesa davant d'algú o dir alguna cosa perquè se te n'enriïn, has de perdre les pors, els complexes. Només faltaria que tu haguessis de saber tots els idiomes. I bàsicament això, vull dir, si no pots trobar una feina ja d'entrada, pots mirar si la trobes en origen, i si més no és una experiència com per conèixer un nou lloc, i una nova situació.